De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra. Més ràpida del país. Hola, molt bona vesprada. Des de Magazine a Telesafor, gràcies per acompanyar-nos. Ja saben que també eh, ho podeu fer a través de la pàgina web telesafor.com ve per streaming, o ahir també poden recuperar qualsevol dels programes eh, que tinguin gana de tornar a escoltar, a tornar a, a veure o recuperar aquests que s'hagin perdut. Avui ens anem a traslladar via telemàtica fins a Brussel·les, ja saben, la zona zero de treball europeu, perquè anem a parlar d'un Gandia que porta tres dies treballant, de fet, avui és el tercer dia que està ja treballant allí en Brussel·les i allí estarà uns quants mesos. Ell és eh, economista, inspector d'Hisenda, advocat i des de fa tres dies ha estat eh, nomenat per la Comissió Europea com a expert nacional d'Espanya per a treballar en Brussel·les en la Direcció General d'Impostos i Aduanes. Estem parlant, eh, de bé segur que sona el nom, de Juan Carlos Moragues. Juan Carlos, molt bona vesprada. Bona vesprada, un plaer com sempre acompanyar-vos. Bueno, ja feia temps que no, no parlàvem eh, i ara mm. els motius per els quals tornem a connectar, deia jo via telemàtica perquè vostè està a Brussel·les és aquest nomenament que acaba de, de, de posar-se a treballar fa tres dies, des del dia 1 de març, el passat dilluns i ara a Brussel·les estarà vostè uns quants mesos eh, comenten eh, estem parlant de la direcció general d'impostos i aduanes quina és la seva, la seva tasca? Bueno, yo me, me de forma temporal fins al 38 en la direcció general de impostos i aduanes dins de la Comissió Europea, que és la direcció general encargada de tractar tots aquests assumptes relacionats amb la fiscalitat des de la Unió Europea n'hi ha un, molta harmonització en matèria d'imposició directa, l'IVA és el mateix per a tots els Estats membres, no n'hi ha la mateixa harmonització en matèria d'imposició directa, diguem, l'IRPF, l'import de societats. I la Direcció General d'Impostos és molt important per a coordinar les administracions fiscals dels diferents Estats membres i també serveix d'enllaç en el Tribunal de Justícia de la Unió Europea quan hi ha una reclamació per part d'un Estat membre o d'una companyia important. Sí. Sempre el Tribunal de Justícia vol saber l'opinió de la Comissió Europea i a través d'aquesta Direcció General Taxu d'Impostos i aquesta serà la meva tasca des de la Comissió Europea. Jo continuo adscrit a l'Agència Tributària com a inspector dissent que sóc Estic en una unitat que depèn de Madrid, és la Delegació Central de Grans Contribuïents, on inspeccionem empreses les més grans d'Espanya, a partir de 200 milions de ventes. I en aquestes empreses eh, és evident que són grups eh, de companyies que operen a nivell internacional, on la qüestió de la fiscalitat internacional és molt important. Eh, els últims anys estat fent un màster de sindac per l'agència tributària com a membre d'alta especialització en matèria de fiscalitat internacional. També ha fet treballs sobre la taxa Google, hi ha moltes qüestions al voltant de lo que és la tributació de les grans companyies, els grups d'empreses que operen arreu de tot el món i això també s'està substanciant des de la Comissió Europea i ha sigut proposat per l'agència tributària per estar en aquest període fins al 30 de juny des de la Unió Europea. Ah. Vaig com a expert nacional, l'agència tributària m'ha proposat, eh, ho ha resolt i ho ha aprovat la Comissió Europea i la meva funció és aportar la meva experiència i coneixements de lo que és l'administració fiscal espanyola a la Comissió Europea i per part de la Comissió Europea també tinc una persona d'un estat membre, uns pocs experts nacionals de diferents països que puguen aportar el seu punt de vista, la seva visió, el coneixement de la fiscalitat d'un de o dels seus estats membres i també que siga una qüestió enriquidora tant per als experts nacionals i, la, i per l'administració fiscal d'Oritxe com a per l'administració tributària comunitària, com és el cas de la Digitaxut. Mm. Eh, vostè ja ha nomenat en aquesta primera resposta eh, a fer referència ràpida a alguns dels que són els reptes principals, podríem dir, d'aquesta part de la Comissió Europea, la Direcció General d'Impostos i Aduanes, en la qual vostè acaba de començar. Eh, anem, anem a aprofundir en alguns d'elles, però clar, jo suposo que tot i els coneixements que té vostè, l'experiència, després de molts anys, eh, aquesta formació que ha anat adaptant-se vostè al, pues, cada vegada no, a l'actualitat, eh, però suposo que és tot un repte. Sí, bueno, jo, conec molt, molt l'administració general de l'Estat, treballat sí. des des que tinc 25 anys en l'agència tributària, i ha estat en diferents llocs, des de la casa, des de Aduanes, ha treballat un any al Port de València, ha, tribu ha ha treballat en gestió tributària, de fet ha sigut administrador d'hisenda en teatres Administracions de Gandia, va ser dos anys i de la i de les dues administracions d'hisenda de València capital i de Castro i i Vasco que es diu ara, sí. ha sigut delegat provincial de Castelló de l'Agència Tributària ha treballat en recaptació, que va ser el primer meu destí, i ara estic en la inspecció de grans empreses. Tinc una visió transversal de lo que és l'agència tributària. I per a mi, seguint un coneixedor de l'administració general de l'Estat, perquè també ha estat com a delegat de govern, conec altres de serveis des de l'administració general de l'Estat, sí. no no sobre l'agència tributària, i també sóc un gran coneixedor de l'administració autonòmica, que va ser conseller d'Hisenda, que és una conselleria transversal i horitzontal, en el qual en, en l'administració comunitària és una administració que no, que no conec a diferent, no conec igual, evidentment, que l'administració general de l'Estat i l'autonòmica, per a mi és un repte, primer, conèixer les entranyes i les tripes de la Comissió Europea a través mm. d'aquesta direcció general. També com a experiència multicultural, perquè n'hi ha gent en Brussel·les i en la Comissió Europea de tots els països, de tots els estats membres de la Unió Europea, i això per a mi és molt positiu, i molt enriquidor. I des d'un punt de vista inclús lingüístic, perquè així eh, parlem anglès i francès. Jo, sí. jo vaig estudiar francès en el col·legi i en l'institut, en l'Institut Nou i en els Escolàpios de Gandia. Eh, després ha estudiat una muntó d'anglès, però si no l'utilitzes se te queda oxidat. I, i bueno, estar en Brussel·les suposa parlar eh, francès i anglès contínuament i tots els documents en els que treballa van a ser en aquests dos idiomes, no? el y, y en anglès i francès. En el qual des de tot que es de vista, és molt positiu per a mi. Mm. Clar, en aquesta direcció general, en la qual vostè està com a expert eh, en tota aquesta matèria d'impostos a duanes, eh, eh, aquesta direcció general és l'encarregada, per dir-ho directament, de les polítiques de la Unió Europea sobre fiscalitat i, i a duanes. Clar, eh, estem parlant de l'àmbit europeu, són diferents països els que formen part d'aquesta Unió Europea, però eh, parlem d'aquesta competència de fiscalitat entre els diferents països membres de la Unió Europea No sé, casos más particulares, podrían decir, como en Suiza, Andorra, eh, la situación desde la Unión eh, es diferente. Sí, bueno, yo, yo creo que, para pa hacerlo de forma resumida, ni antes que las cuestiones internacionales que estén encatendentes en el seno de la Comisión Europea, incluso de la OCDE y a nivel de TotalMod. Desde mi punto de vista, lo primero es la tributación de las eh, big te tech, que, tech que, es diuen, que son las grandes tecnológicas, las empresas digitales que operan a, a rebote de TotalMod. i n'hi ha una percepció molt clara de que els beneficis que obtenen en, en els diferents estats membres no estan tributant per ells i que tenen una molt baixa tributació respecte de tots els ingressos que obtenen en els diferents països. I estem parlant, en França se li diu tassa gafa, que és Google, Amazon, Facebook i Apple. No? Estem parlant d'aquestes empreses que s'està treballant molt en l'OCDE, hi ha hagut països que han adoptat mesures unilaterals, com és el cas d'Espanya, abans França, com el que és la tassa Google en Espanya, sí. però, però eh, des de l'OCDE està fent-se un esforç d'harmonització i també la Comissió Europea ho té molt clar que si l'OCDE no adopta una decisió al voltant d'aquesta tributació de les grans tecnològiques, de les empreses digitals, ho haurà que fer en la en, en el seno de la Comissió Europea, perquè la tributació i la fiscalitat internacional ha estat basada històricament en un exer d'unió, en un punt de connexió, que és l'establiciment físic de les empreses en els diferents països. Però quan parlem d'empreses digitals, són empreses que operen eh, en la nube, no, no tenen un sí. establiment físic, no tenen un magatzem, no tenen unes oficines, operen al voltant de tot el món, tenen un servidor en un, un país o un altre que està situat molt lluny d'on operen. La segona qüestió és la competència fiscal. Però dins d'Espanya de la, de, n hi ha competència fiscal entre les comunitats autònomes i aquest és un motiu de, de debat polític, però també, evidentment, dins de la Comissió Europea, dins de, des de la Unió Europea, la tributació no és la mateixa entre els diferents estats membres per exemple, en Irlanda es paga un tipus d'import de, soci de, de societat molt inferior al que es paga en Espanya i n'hi ha moltes empreses que, internacionals, inclús europees, que es situen en Irlanda per pagar menys. En Holanda eh, són molt típiques les empreses holding, que es diuen que són empreses que tenen eh, participacions en altres societats eh, en diferents països i tots els dividendos que obtenen aquestes societats estan exentos de tributació i tenen un règim fiscal molt prioritari. Després també està a Luxemburg, on hi ha societats on situen el que és la marca o, o la financiació i reben interessos de països que tenen més tributació. La, els interessos és una despesa per a aquest tipus de països per als països de recepció de seus interessos. Són països de baixa tributació. I això en una estructura o composició dels grups internacionals, sobretot en la societat holding, la societat que té la marca, la societat que rep els interessos, la societat que té l'activitat productora en diferents estats membres en menor eh, tributació i això el que fa és que els grups internacionals, la seva factura fiscal siga menor de la que pagarien situant tots els beneficis per i en Espanya. I aquesta és una qüestió que està en boa i que també es té que tractar. I en tercer sí. lloc, per no fer-ho molt llarg, està la qüestió d'Andorra, per ixambe, o de Suïssa. El cas d'Andorra és, és, molt conegut últimament pels casos dels youtubers, del Rubius i de més, que, clar, en Andorra paguen un 10% i així en Espanya el tipus marginal està d'ingressos de 3 milions d'euros que estem parlant, està al voltant del 50%, o sigui sí. l'estalvi és de vora un 40% i, i bé, bueno, això n'hi ha de fer un càlcul molt senzill per a saber eh, els menors impostos que paguen per, per estar en, en, territoris com Andorra que no té la consideració de, pa de paraíso fiscal, que és una qüestió que també podríem parlar, però té, és un territori de baixa tributació que competís eh, en altres països i en particular en Espanya. Clar. En la qual són qüestions en boga que està parlant-se molt i que està tractant-se dins de la Unió Europea. Eh, però, clar, vostè, com a, com a inspector d'Hisenda, eh, com a advocat, entén perfectament d'ella que és una qüestió de suma i resta. Per exemple, el cas de l'actualitat, que ha obert de nou aquest debat de la fugida, podríem dir, dels youtubers eh, a Andorra, vostè entén perfectament que ho facin. Bé, bueno, jo eh, eh, jo... eh, per a mi és molt important la, la part de la consciència cívico-tributària. Això tenim que fer grans esforços des d'Espanya perquè hi ha una percepció de que si no puc pagar impostos, millor. Eh, però, per altra part, hi ha uns serveis bàsics i fonamentals. Ara estem en plena pandèmia i, desgraciadament, mm. està en moda el eh, que és la qüestió del servei sanitari. Eh, la sanidad, y yo la connect eh, es números de la sanidad de la nueva época de conseller de Isenda, on se paguen eh, al voltán en la añadidita valenciana. Ahora yo no sé quién serán las cantidades, pero para aquel entonces es parlaba, es pagaba 100.000 millones de euros al mes de farmacia, eh, de las oficinas de farmacia. Les pagaba, creo que recordar al voltán, de 30 millones al día de abrirles. finestres mm. de, de hospitals i centres se de salut. És a dir, la sanitat és molt cara i podem estar orgullosos de la sanitat que tenim, encara que sempre pot millorar. La educació d'un xaval que estigui en l'institut, pues, paguem en la comunitat valenciana que recordar al voltant de, de 10.000 euros en educació pública i després també està el cost de la universitat totes les prestacions socials que es donen, els centres de menors, els centres de majors, els centres de discapacitats, la dependència, que també... És a dir, hem de tenir consciència cívico-tributària tribut i si tu, els teus interessos, la teua família, les teus arrels, eh, els teus interessos econòmics estan en Espanya i tu res serveis per eh, d'aquest país o la comunitat autònoma en la que estigues, tu deus aportar perquè es presten aquests serveis, perquè si no a l'hora d'aportar tots, tots ens amaguem, però a l'hora de rebre serveis de qualitat públics i, clar, eh, sí. tots volen que siguin adequats i suficients. I ahí tenen que mirar. Jo era molt partidari de tenir una factura fiscal, cada un dels contribuents en el sentit de que tu pugueres veure d'una forma senzilla el que pagues d'impostos a l'administració general de l'Estat, a la comunitat autònoma, a l'Ajuntament, a, les diferents administracions públiques, per una part i per altra, que fores conscient del servei que reps que, que el que costa que el teu fill estigui en, el, en la universitat o en l'institut, eh, un tractament sanitari, que estigues hospitalitzat, pues que ton pare o ta mare reba algun tipus de prestació Eh, social i això serviria per a millorar el que és la nostra claro. consciència perquè la percepció és que paguem els impostos i no rebem res a canvi i no és així Hmm. Eh, vostè està en una situació eh, molt excepcional, eh, ara com a expert en aquesta direcció general de la Comissió Europea, com és este temps de pandèmia. Eh, clar, eh, ja en octubre de l'any passat, eh, des de la, del Parlament Europeu, eh, la Comissió va, va fer uns plantejaments, una, un, una comunicació, ahir mateix a Brussel·les, on està vostè ara, parlant de, del context de la situació, de quins eren els objectius, de fet, es donaven eh, sis grans ambicions, dels quals estava eh, una Europa adaptada a l'era digital, una Europa més forta en el món, i es feia la reflexió que aquesta crisi econòmica derivada de la crisi sanitària ens ha fet replantejar-nos un poc les prioritats i en l'àmbit europeu, la Unió Europea eh, podia aprofitar, entre cometes, aquesta situació per aixir enfortida, però això suposa un replantejament en quant a eh, criteris econòmics, impostos... Eh, és una situació excepcional també fins a aquest punt. Sí, bueno, en el siglo de van a una revolución industrial muy importante, que España es van a quedar en la de esa revolución industrial y tener que ser conscientes que en el siglo 21 estén en plena revolución digital. Así, siendo o 200 años, se estudiará la revolución digital y se en el principio del siglo 21 y tienen que pucharnos al carro de la revolución digital. Y es muy importante la digitalización, las nuevas tecnologías, los sistemas de gestión y tratamiento de la información, y, y, y tienen que aprovechar el esfuerzo de recuperación de la Unión Europea para las diferentes estas miembros para pucharnos con vos, día al carro de la revolución digital y de las nuevas tecnologías. También es muy importante la situación del cambio climático. Ni no a una conciencia generalizada, no solo en España, sino en la resta de estas miembros y en gran parte del mundo. De que el cambio climático tienen que luchar contra él y tienen que apostar por energías sostenibles y que sigan respetuosos en el medio ambiente y en la natura, y tienen que, para crecer, tienen que convivir con, conforme a la naturaleza de la cual formen parte, no contra la naturaleza, y en este sentido. tenem que treballar en aquesta línia de transició ecològica, de noves formes d'energia, respecte al mig ambient i, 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 fer l'economia més verda i més sostenible de cara al futur, però perquè no podem continuar en un sistema productiu que siga depredador i consumidor a grans quantitats de fons d'energia que fa Que eh, el planeta eh, pues eh, patisga, ¿no? Y en este sí. sentido, yo creo que son los grandes apostes de Ecológicas y Misham bien y de la revolución digital, modernización y utilización de la tecnología, y tienen que aprovechar esta situación de crisis económica y esfonds europeos. No, no para cambiar el sistema productivo de un día, perate, que digo en algunos políticos, que eso es imposible, pero sí para marcar el camino y la dirección en esa línea que, con la resta de, de países de la Unión Europea que cree que hará que tengamos un futuro seguro mejor. Mm. Eh, bueno, vostè ha que són quatre mesos eh, fins a juny, des d'ara de ara març, des del dia 1 de març, el passat dilluns, que està vostè ahir a Brussel·les. Per seran quatre mesos intensos de presència a Brussel·les o podrà anar desplaçant-se cap a sí, cap a la terreta? Bueno, la, la terreta mi em tira molt, eh, soc una enamorada de Gandia, de tota la Safor, i, i bueno, algun cap de setmana aniré a Gandia a veure la família, i, i ara el, problema d'esta de, de estància és es que ja està programada, N hi ha moltes restriccions a l'hora de la mobilitat, per a vindre en Brussel·les vas tindre que fer una declaració xurada, un formulari, un test PCR negatiu, i, i bueno, està restringida, hem de veure com evoluciona la pandèmia per a millorar la mobilitat i que la família i amics puguin vindre a veure'm o jo puguin anar algun cap de setmana a Gandia, però eh, bueno, estic així, de, tinc una interconnexió telemàtica total i, i poc a poc, conforme vaig passant els mesos i una vegada la vacunació siga massiva, esperem que més pront que tard pues, podem normalitzar aquesta eh, estància no? en Brussel·les Y esta mayor movilidad que Pugatin de durante estos meses. Yo no sé, esa, esa nueva realidad que vi ahora, vos, ahí en Bruselas, el día a día, bueno, son tres días de, de dinámica laboral plena, como expert nacional en esa Comisión Europea, eh, a votar de los impuestos y aduanes. Eh, pero, ¿se siente cómodo vos, ya? Sí, bueno, jo havia estat en Brussel·les. Quan bueno, era conseller d'Hisenda, de mi depenia de la Direcció General de Fons Europeus. I vam estar negociant, vas tenir que venir diverses vegades a Brussel·les, a negociar el que és els programes europeus, els fons europeus en particular, els que afecten les comunitats autònomes, és el Fond FEDER, Fond Europeu de Desarrollo Regional, i el FSE, que és el Fondo Social Europeu. I vaig estar negociant la programació, són cada set anys, vas negociar el 14-20, 2014-2020, perquè jo va ser considerat del 2012 al 2015. Eh, però bé, bueno, el eh, que ha vist en Brussel·les, que ja coneixia la ciutat, eh, això és una permanència contínua, no és una visita dos o tres dies com ha fet abans. El claro. que ha notat és que n'hi ha molt de francòfono, eh, parlen francès. Quan em dirigís a alguna persona, estarà parlant-me una persona eh, on estic residint, que el 85% de, de belgues, en gran influència francòfona, parlen francès. I quan vaig a una tenda, eh, en un apartament eh, turístic, en un hotel, tot el món es dirigeix a tu en francès, el qual ens servirà per a... Tenia auxiliat el francès de la època dels escolàpios i l'institut. Ens servirà per a, bueno, eh, me me bé i parlar freqüentment en francès, i tots els documents que estic rebent per correu electrònic i les converses en funcionaris de la Unió Europea són en, en anglès, en el qual pues, també el reading d'anglès i, i de speaking també segur que en serà positiu, i és una experiència pues, cultural. Bruxelles és com la típica ciutat europea, pues, sempre està més nuvolós, fa 5-8 graus menys que en Gandia... Eh, Mía mucha mezcolanza cultural, también molde inmigrante de, inmigrant de Marruecos y de Argelia y del norte de África, y de la par flamenca, la par eh, eh, francófona o de influencia francesa. Eh, así nian, eh, chen no solo los funcionarios de la Comisión Europea, sino también muchas empresas eh, españolas que están te vayan en empresas belgas, así, sí. en lo cual, eh, como experiencia multicultural. lingüística eh, la considerem molt positiva i enriquidora. Bé, mm. bueno, tota una experiència i sabem que les aportacions que fas a vostè com a expert nacional en aquesta direcció general de fiscalitat i unió aduanera de la Comissió Europea, impostos i aduanes, per a entendre's, seran més que, més que destacades i productives. Juan Carlos Moragues, moltíssimes gràcies eh, per aquesta connexió telemàtica des de Brussel·les i anem seguint el seu treball. a la vuestra disposición con siempre un placer conectar eh, en vosotros y, y saber que eso de la casa y que siempre estoy encantado de hacer alguna aportación y de contactar en todos vosotros y saludos a todas las personas que siguen esti, bien y, y sentí un abrazo a todos una abrazada Juan Carlos Una abraçada. Posem el punt i final, ja hem vist, era el viatge a Brussel·les que volíem fer a motiu d'aquest d'un gandiat de Juan Carlos Moragues, eh, com a expert eh, nacional en aquesta comissió de la direcció general eh, que gestiona en l'àmbit de la Unió Europea els impostos i les aduanes, eh, fiscalitat, és a dir, en un moment molt, molt complicat i excepcional. Per la nostra part, no res més. Gracias un día mes por estar ahí, por acompañarnos. Ya saben, que tienen toda la información de todos esos programas en la web telesafor.com. Y si tienen ganas de mes, ya saben, de ma a la y ahora, torrem así a Telesafor. De verdad que si no lo tienes, es porque no quieres con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta mil megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Damo a casa, la fibra más rápida del país.